de passar la veu al portaveu de Compromís, volia contestar un parell de coses referent a l'acolliment familiar. És cert que n'hi havia pressupostada una quantitat superior a la que s'ha gastat, però això són unes subvencions directes de la Conselleria que a més requereixen d'uns informes de serveis socials i per tant l'únic que se fa és aquesta partida econòmica se mobilitza i reajusta per altres coses. Per exemple, necessitats residencials. En alguns casos s'ha hagut de pagar alguna residència a algunes persones mentre s'esperava l'ajuda o la valoració definitiva, o n'hi ha una aposta per el programa d'emergència energètica. Perdone, estic parlant jo. El programa d'emergència energètica se fa amb fons propis i és un programa que se va llançar perquè en un moment donat n'hi hagué una subvenció de la Conselleria d'Habitatge, però aquesta subvenció encara no és certa que pugui vindre i és probable que no vinga, i no és només que se mantenen els de 9.000 euros del pressupost passat, és que se passa a 25.000, el que representa un increment d'un 30% apostant per una ajuda per fons propis. El tindre un programa per assistència residencial d'urgència o tindre un programa d'emergència energètica permet que la partida de 210.000 euros, que sí que és cert que es manté constant en pressupost, que s'ha mantingut constant en els diferents pressupostos, s'allibere d'aquests diners perquè s'estaven pagant d'ahir. També és cert que n'hi ha una renda d'inclusió que estan començant a formar-se els tècnics i que estem considerant que en l'últim trimestre d'enguany ja estiguen cobrant bona gent o bona part de les persones que estan afectades o que estan sent usuàries de les ajudes d'emergència. Per tant, és un criteri conservador perquè s'espera que aquesta renda d'inclusió podrà estar en funcionament abans, però nosaltres considerem que anem fent comptes que pugui estar en funcionament plenament en l'últim trimestre. I és cert també que en tots els pressupostos que portem en este govern, a finals d'any, n'hi ha partides que efectivament no se gasten per qüestions diverses i en tots els pressupostos s'han destinat una quantitat important a ampliar la partida d'emergència social. I això permetrà també la partida d'emergències socials poder definir-la i poder donar-la amb criteris més personalitzats i atenent les necessitats específiques de molta més gent, clar que sí.